Vas arribar a la meva vida quan menys m'ho esperava, sense fer soroll, gairebé sense adonar-me'n. Vas omplir racons que ni tan sols sabia que existien, fins a convertir-te en una part imprescindible del meu món, de la meva felicitat i del meu futur. Feels just like magic, the way we stop time. Wish we could stay forever intertwined. Avui, davant de tots els que estimem, ens diem sí vull, un sí que neix de l'amor, de l'admiració i de la certesa. Un sí que és promesa, compromís i esperança. Un sí per compartir cada somriure, cada repte, cada somni i cada nou capítol que la vida ens regali. The stars in the sky circle the world 1,000 times. Measure the ocean by its tides. I love you more than that. Estic impacient per veure't entrar a l'església, segurament tan radiant i tan preciosa com sempre. No m'imagino un futur sense tu. Vull compartir amb tu cada moment. Avui formem una família, la nostra família. Espero poder compartir tots els teus somnis i fer-te la persona més feliç del món.